perquè volem viure vides dignes i sense por. I sobretot volem que joventut deixi la necessitat i la precarietat. Avui estem cremant els contractes temporals que hem deixat de signar la gent jove gràcies a la reforma laboral, gràcies als sindicats i a la concertació social. Aquests són els principals valors d'aquest 1 de maig. La cultura de la pau, la cultura de la igualtat desplegant la reforma laboral, la cultura de la justícia garantint condicions de vida i de salari dels treballadors i les treballadores, i la cultura de la solidaritat que representa el moviment obrer organitzat en les organitzacions de classe i confederal. Visca la lluita de classe i visca el 1 de maig!